La Granja de la Ricarda torna a acollir, després de l'aturada per la pandèmia de l'any passat, la Fira Avícola de la Rasa Prat. Malgrat la incertesa dels últims dies per la grip aviària, finalment la mostra compta amb exemplars de galls, gallines i capons que s'han hagut de sotmetre a una prova veterinària, entre d'altres mesures. El que s'ha fet és agafar els animals, mirar de fer-los la PCR, quan surt negatiu, evidentment, aïllar-los, perquè no tinguin en cap moment contacte amb altres animals, es queden aïllats, venen aquí a la fira, es queden dintre i tenen la distància de seguretat, de forma que en cap moment existeix el perill de contagi. En total, enguany s'exhibeixen 72 exemplars pota blava, menys que en anteriors edicions, i això sense la presència de viram forani, però amb la mateixa il·lusió. Para mí es mucha, porque es el escaparate que tenemos, porque si no ya no tenemos nada más para mostrar nuestros pollos. Y esto pues es lo principal, la feria, ya ves, la feria de la Rasa Prat, ¿no? A banda del protagonista indiscutible de la Fira Avícola, el recinte habilitat a la Granja de la Ricarda també compta amb una novetat destacada, la carpa del Prat Economía. Lo hemos hecho queriendo que sea un espacio donde la gente pueda conocer a las empresas del Prat, la gente pueda conocer más allá de cómo cumplen los objetivos ODS de la Agenda 2030, y no solo eso, no solo para que la gente conozca a las empresas del Prat, sino para que las propias empresas se conozcan entre sí. Es un pabellón que es un punto de encuentro de la ciudadanía y el tejido empresarial. També torna amb força la mostra d'entitats, amb la presència d'una norantena d'associacions que organitzen fins a 30 propostes diferents al llarg del cap de setmana. Aprofitarem perquè la gent té moltes ganes de passejar per la fira i de compartir amb les seves entitats, i això ens fa força a la ciutat i que les entitats agafin també aquesta empenta que fan moure tota la ciutat. Una fira avícola que també és sota una reivindicació del territori. Per això l'estat municipal acull una experiència audiovisual immersiva que aproparà a la ciutadania a l'entorn de la Ricarda, que es veia amenaçat per l'ampliació de l'aeroport del Prat. Sí, en tant en quant no es pugui arribar a un conveni amb la família o pugui haver una solució per tal que la finca sigui pública o almenys sigui el seu accés per tothom d'una forma més natural, doncs el que hem fet és aquesta experiència immersiva que et col·loca i et fa veure que la Ricarda no és només una llacuna, sinó que la Ricarda és una biodiversitat brutal i et situa en diferents punts de tota aquesta finca, de tot aquest espai amenaçat, per tal de conèixer des de dintre allò que estàvem defensant des de fora. La inauguració s'ha pogut seguir en directe amb un programa especial de la Prat Ràdio, que al llarg del cap de setmana també serà present al recinte firal. La traca de sortida ha estat un cop més amb la colla de Diables al Prat i el símbol de la ciutat.